Bona tarda, conitencs i conitenques. Tenim una bona notícia per donar-vos. El servei d'aigua ja està normalitzat a les urbanitzacions que van patir la incidència la setmana passada. Els darrers anàlisis de les mostres que ens ha donat Sanitat i la concessionària d'aigües han donat negatiu. L'aigua torna a estar en plenes i en bones condicions. Podeu fer un ús normal a les vostres cases i als vostres domicilis. Igualment, la setmana que ve quedarem en un dia, una hora i un lloc per fer una trobada, l'equip de govern, la concessionària d'aigües i els veïns i veïns que vulguin, en total transparència, per donar-vos tota la informació al respecte d'aquesta incidència i que pugueu estar tranquils, que és el que tots i totes volem. Pel que m'ha traslladat la concessionària d'aigües, ha estat una afectació molt lleu, en un lloc molt determinat i que no ha afectat la gran majoria de les cases i de l'urbanització que havia patit la incidència. Per això us trasllado un missatge de tranquil·litat, que torneu a la normalitat i que seguiu gaudint del consum d'aigua a les vostres cases. Endavant!